Estem a dalt de tot d'un pic que es diu dels Niva, 1.500 metres únicament, però això sembla que estiguis a dalt del Mont Blanc gairebé. Hi ha una magnífica carretera que et puja fins aquí. Estic parlant sol, eh? Sí, sí, ja me n'he anat. I hem pujat amb aquest autocar que aquesta gent, els noruecs, obren una carretera al mes de maig per pujar fins aquí dalt. Una autèntica meravella. I aquí baix, teòricament, la gent s'està fent foto, hi ha el fiord de Geiranger, que no es veu per la boira. És un espectacle fantàstic. I aquí ha fet una ventisca, que allà la bandera noruega s'ha quedat super congelada. Aquí la teniu. Aquí uns companys que van pujant. I aquí la gent fa fites amb les pedretes. I aquí està la neu. Superneu. Del cim del Dashniva, 1.500 metres. Ja.